Segons ha pogut saber aquest mitjà de comunicació, un polític va demanar explícitament ser espiat per l'agència d'espionatge Método 3. Segons sembla, si no ets espiat per Método 3, en aquest país no ets ningú. Jaume Bo, regidor de l'Ajuntament d'Espionatge del Vallès, va contractar els serveis de Método 3 perquè l'espiés a ell mateix. Segons sembla, aquest regidor considerava que si no apareixia a les llistes de polítics espiats no tenia prou pes en el panorama polític del país. El polític, seguint el consell de membres del seu partit, va contractar l'agència per dur a terme un seguiment de la seva vida diària, instal·lant micròfons als espais que freqüentava i punxant el seu propi telèfon. El resultat final va ser un informe de 30 pàgines valorat en 15.000 euros. Doncs bé, vaig veure que tothom tenia així espies, sortia Método 3 amb aquells informes que van fer i tot això, i vaig dir, escolta, tu no pots ser menys, no? Tu no pots ser menys. Al final aquí qualsevol polític que es pressi una mica sortien els informes de Método 3. Llavors vaig decidir contractar-los i que m'espiessin a mi, no. Al final, l'important és sortir. Jaume Bo ha confessat que ho tornaria a fer, ja que després d'aparèixer als mitjans com un dels polítics espiats, la seva valoració entre els ciutadans ha augmentat 1,3 punts.